que és el delegat territorial d'Esports, o sigui, el màxim responsable d'Esports de les Terres de l'Ebre. Fèieu una valoració de la diada d'avui? Bé, doncs avui ha estat molt bé. Avui és molt important perquè celebrem el Dia Mundial de l'Activitat Física i jo crec que la valoració és molt positiva perquè de Terres de l'Ebre doncs, hem triat Deltebre perquè hem pogut veure doncs, les instal·lacions que tenim o l'operatge natural també, no? Doncs poder fer esport, que és el que es tracta, i el que demanem, no? I el que es demana. Des de fa molt de temps ja es va començar, des de Sao Paulo, des del Brasil, amb una organització que es deia Agitamundo, i el que intentaven era doncs, una cosa tan senzilla com, amb molt poca inversió que es necessita, però intentar fer veure les bonances de lo que és doncs, fer activitat física, no? I intentar doncs, que ni que fos mitja hora al dia, però que la gent doncs, practiqués. I mitja hora es troba. Si no junta, doncs, hi ha gent que treballa molt i que no pot, però bueno, sobretot lluitar contra el sedentarisme, no? Que la gent se mogui, perquè està demostrat doncs, de que bé, doncs, és molt important fer esport i és tan important fer aquesta mitja horeta d'esport o d'activitat física que s'ha demostrat que baixa amb la meitat doncs, el percentatge doncs, de poder agafar algunes malalties doncs, que diríem doncs, que provoca el que és el sedentarisme. I això doncs, és bàsic i és fonamental. Jo crec que avui hem d'estar contents de que sigui aquí a Deltebre, per això que diem, doncs, estem al costat del riu i estem en un paratge doncs, impressionant. Demà se fa a Reus, com a Tarragona, però durant aquesta setmana va començar el dia 6 d'abril i durant aquesta setmana s'han anat fent actes a més de 20 països, o sigui, és una celebració que fem a nivell doncs, mundial i sí doncs, que estem parlant de que s'ha mobilitzat durant tota aquesta setmana, estem parlant de molt més de 5 milions de persones. No? Llavors jo crec que és una mica, avui és simbòlic, és un acte doncs, que fem, jo crec que també és molt important tindre en compte que això és algo que es fa dia a dia i que sí que hem d'intentar doncs, des de totes les institucions que poguéssim i des de tots els estrats, des dels clubs, des de doncs, les mateixes persones, intentar doncs, convèncer-nos de que hem de provar de fer activitat física i que hem d'intentar doncs, esta mitja horeta, si poguéssim, doncs sempre que es pugui doncs, és molt important i la veritat és que doncs, la gent se ho nota. També ens ho notem doncs, en això que dèiem, no? Les estadístiques de que baixen molt les malalties. Esport i salut van estretament lligades. Llavors, este programa, que sembla que tingui és més responsabilitat de salut que no pas d'esport, tot i que va lligat, va dedicat a algun sector de la població en concret o principalment per a algun sector o és en tot en general? La responsabilitat és de tothom, des del primer hasta l'últim. Terres de l'Ebre, ho estem fent arreu del país, però n'estem molt satisfets perquè a poc doncs, per a fer esport tampoc no es necessiten aquelles grans instal·lacions. Són necessàries també perquè el territori doncs, les reclamem i volem tindre les millors instal·lacions. Estem parlant d'estadis de futbol, estem parlant de camps d'atletisme, tot això és necessari. Però també el que hem de ser conscients és que per a fer esport a vegades no es necessita tanta cosa, que hi ha coses més senzilles com poder ordenar una ruta, tindre-la ben senyalitzada, tindre enllumenada, tindre doncs, allò mínim que es necessita per a poder fer la pràctica de l'esport doncs, ja és suficient. I imaginació per part dels que dirigeixen tot el que és esport i sanitat. Estan emergint alguns esports nous o estan agafant molta importància algun tipus d'esports i l'altre, en general, diguem-li, com a màxim responsable d'esport de les Terres de l'Ebre, cap a on apunten els objectius principals? A veure, els objectius principals que ens hem plantejat sempre ha sigut, en base a aquests programes que hem estat desenvolupant. Una, ens interessa moltíssim, l'esport ha de sortir de la base, o sigui, des de l'escola, per això este Pla Català de l'Esport i l'Escola. És importantíssim que des de l'escola, des de dins i des de fora també, amb activitats extraescolars, sàpiguen el que són l'organització, les associacions, els clubs que practiquin l'esport i que ho sàpiguen això de ben menuts, de ben menudets. I això serà el que serà quan siguem grans. No? Llavors jo crec que això és important. Després també l'esport per a tothom. Aquí ho estem veient amb aquest exemple d'avui que està dirigit a esport i salut, és transversal i està dirigit a totes les edats. I llavors un tema molt important són posar les Terres de l'Ebre cada vegada
amb més disposició de tindre més bones instal·lacions. Això és un repte molt important i que estem lluitant i que ens costa molt, però que és un dels nostres objectius, cada vegada millorar més. Ho hem fet amb camps de gespa artificial, als estadis, ho hem fet amb diferents instal·lacions, ara ho farem amb el centre de piragüisme, i llavors va lligat amb el centre de piragüisme també la tecnificació, o sigui, hem de fer esport per a tothom, esport pels minuts perquè és la base i és el futur i és el que ens interessa, però també és molt important que tenim molta gent que ho està fent molt bé i el que hem de fer és cuidar també l'elit d'aquest esport. Per què? Perquè són aquesta gent la que després volem que ens representin com a territori, on? Doncs amb els millors, i per a competir amb els millors necessitem bones instal·lacions i també cuidar aquest esport d'èlit que és qui després ens representarà a les nostres seleccions catalanes.